Aquest any, Barcelona, capital de Catalunya, i potser les seves basíliques més significatives de Ciutat Vella s'uneixen al Dia de la Memòria, que és el centenari de la mort de mossèn Cinto Verdaguer, va morir el 1902. El dia 10 de juny, a les 7 de la tarda, les 7 campanes de la basílica repicaran en memòria del traspàs de mossèn Cinto i s'uniran d'alguna manera a l'homenatge de tota Catalunya i de l'Església també de Catalunya amb aquest pròcer de les lletres del nostre país. És una iniciativa feliç per també refrescar d'alguna manera la memòria del nostre poble, que mossèn Cinto no quedi simplement com una evocació lírica o romàntica de la nostra història, que la gent jove, la gent d'avui, recordi que és un pròcer de les lletres catalanes, un home que ha influït en la cultura i en el pensament del nostre temps. Jo crec que des del respecte i des de la concòrdia, perquè totes les llengües han estat creades per Déu, nosaltres tenim un tresor que d'alguna manera és específic d'aquest país i que el defineix i el configura, que és la llengua. Per tant, tota iniciativa a favor de la llengua pròpia és bona des del respecte, òbviament perquè som cristians, a totes les llengües i a totes les expressions dels que conviuen amb nosaltres. Jo crec que es podria instituir aquest dia com un memorial de mossèn Cinto Verdaguer. I aquest any l'Església de Barcelona s'uneix inicialment amb aquesta iniciativa del repic de campanes que es podria extendre a totes les esglésies, no tan sols de la ciutat, sinó d'altres diòcesis de tot Catalunya. Com a capital de Catalunya i a més com un centre i un focus cultural, que és el que hi arriba a haver-hi, i aglutinant tanta gent, sembla que ja tocava, només que no pas altres tipus de poblacions, penso jo. Jo suposo que bé, almenys pel que sé de les parròquies del veïnat i això, doncs tothom hi està conforme, la qual cosa alegra moltíssim de veure que hi ha aquest interès. I com que de vegades Santa Maria del Mar és una mica com a punt de referència, si Santa Maria ha dit que sí, suposem que les altres puguin dir que sí també, que s'hi afegeixin. Home, jo a la participació aquí tenim 5 campanes amb un bon so i que se les pot fer voltar, jo penso que és una bona manera, però clar, també hem de tenir en compte que en el barri on estem hi ha molta migració. I llavors la qüestió lingüística i del catalanisme aquí queda una mica difuminat també. A més, és una d'aquestes esglésies que com que hi passa tothom de tot arreu s'ha d'anar amb peus de plom. Vull dir, tenir claríssim que no podem fer perdre una sèrie de valors i coses que tenim dels nostres avantpassats i perquè per un real decret que vingui del centre tot això es perdi. Jo penso que s'ha d'anar així, conservar i potenciar el que arribem a tenir, sense pensar que es pot perdre en altres coses i que gràcies a Déu ens hi cap tot. Tenim un orgue barroc procedent de la ciutat de Vic, el que se'n diu un orgue menor. No es poden fer massa grans coses perquè és un orgue anterior a Bach, però amb una bona sonoritat i llavors sí que podríem tocar alguna peça d'algun organista dels que havien estat aquí a Santa Maria del Mar al segle XVIII-XIX.